los terroristas. Oh, que cansat estic de la meva covarda. Vera, tan salvatge terra. Com m'agradaria mirar-me. Noble, culta, rica, lliure. Desvetllada i feliç. A les dades de la congregació. Els germans devien desaprovar. Com l'ocell que deixa el niu. Així l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo ja ben lluny em riuria. La llei de l'antiga saviesa. És meu avi com... Però no em sigui mai el meu somni. I em quedaré aquí fins a la mort. Cagar, soc també molt covar i salvatge. I estimo a més amb un desesperat dolor. Aquesta meva pobra. Bruta, trista i sortada.